Aquesta setmana continua el Filmets, el festival de minipel·lis que es fa cada any a Badalona. Un dels més importants que hi ha. D'entre totes les pel·lícules que hi competeixen, n'hi ha una que ens ha cridat l'atenció. Sabeu per què? Doncs perquè la protagonista és una nena d'11 anys, la Candela. És l'extraescolar preferida de la Candela. S'entrena per fer duatlons, una prova esportiva que combina la cursa a peu amb el ciclisme. I just en aquest carrer, al carrer del cinema de Sant Boi de Llobregat, descobrirem l'altra gran passió de la Candela, actuar. Ens trobem amb en José Luis, el director de la minipel·li Mi Amigo Naim, que va escollir la Candela per fer un dels papers protagonistes. Hola. A la pel·li, la Candela fa d'Alba, una nena de 9 anys que es fa amiga d'un home pobre que remena les escombraries. És el Naim, que ha hagut de deixar el seu país per culpa de la pobresa. Me protege mi mamá y las estrellas. ¿Tú tienes mamá? Aquesta era la primera vegada que la Candela es posava davant d'una càmera. Ho portava bé, però a vegades em posava nerviosa i quan havia d'estar sèria o com si estigués trista, em posava a riure. Per entrar en situació va fer servir els trucs que ha après a les classes de teatre que fa a l'escola. També els va utilitzar durant el càsting, en què van participar moltes nenes. Però com havia de ser l'escollida? Que sigués molt llançada, prudent, però a la vegada molt empàtica, capaç d'entendre els altres. I aquesta era la Candela. El càsting va conèixer l'actor que faria de Naïm. Es diu Roland i ha patit de veritat els mateixos problemes que el personatge de la pel·li, que va marxar d'un país d'Àfrica on hi ha molta pobresa. Per exemple, en comptes d'agafar una pilota i posar-se a jugar a futbol, han d'agafar un plàstic i fer-lo una bola per poder tenir una pilota. Allà en Roland no hi trobava feina i per això va anar a viure a Sant Boi, on algunes persones el rebutjaven perquè era pobre. Això és molt injust i la pel·li posa sobre la taula aquest problema. La Candela ha après que... Jo crec que en realitat som tots iguals. Creiem en algunes coses o en altres, sempre acabem sent iguals. La Candela i el José Luis seran demà divendres al Teatre Zorrilla de Badalona, on presentaran la seva pel·lícula dins el festival Filmets, que, per cert, la pel·li pot aconseguir un dels premis més importants del festival. Us ha informat la Núria des de Sant Boi de Llobregat per l'InfoCat.